Prop de 200 participants van prendre part a la primera jornada sobre esport inclusiu que va organitzar aquest dimecres a la tarda Graners Fundació de Banyoles. La iniciativa, que es va desenvolupar en línia, tenia com a finalitat avançar en el coneixement sobre l'esport inclusiu i promoure el diàleg entre diferents agents experts dins el sector de l'esport de persones amb discapacitat, amb l'objectiu de crear un espai de treball que generés coneixement sobre la plena inclusió en l'esport. A l'última instància, es volia també facilitar l'arribada de tot aquest coneixement als clubs esportius i entitats socials. La jornada va comptar amb un grup focus d'experts inicial i un diàleg posterior, obert al públic interessat. Al llarg del debat, els diferents ponents van posar de manifest que l'esport inclusiu és un repte social i que és imprescindible que les persones amb discapacitat en siguin partícips. Ingrid Lafuente, gerent de la Federació Esportiva Catalana de Paralítics Cerebrals, va afegir que cal fer un treball en xarxa entre entitats, federacions i clubs per aconseguir un canvi de xip global. Per altra banda, Jordi Morales va explicar la seva experiència com a esportista d'elit de tenis taula i va voler donar valor a l'esport inclusiu. Josep Oriol, metge especialitzat en esport paralímpic i professor especialista en esport inclusiu de la Universitat Ramon Llull Blanquerna, va posar sobre la taula la feina que tenen les universitats, on s'ha de seguir treballant i educant per arribar a tenir un esport inclusiu. Ramon Lamiel, gerent de l'Institut de Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona, va posar èmfasi en l'obligació que tenen les administracions de buscar fórmules per arribar a tenir un esport inclusiu. Per la seva banda, Laura Masferrer, directora gerent de Graners Fundació, destacava que Espanya és dels estats que està més lluny encara de compassar la legislació amb la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de les Nacions Unides de l'any 2006. La primera jornada sobre esport inclusiu és la primera acció d'un conjunt de diàlegs amb els que Graners Fundació vol aconseguir una generació de coneixement rigorós que permeti avançar en l'assoliment d'aquest dret.